Hace mucho tiempo que tenía previsto estar aquí y desgraciadamente nunca habíamos encontrado la ocasión, y en segundo lugar porque es un momento político muy especial. Es un momento político muy especial en todo el Estado, pero lo es también muy particularmente en Cataluña, para unas elecciones municipales en las que estamos viendo que el Partido Popular ha recuperado sus tres grandes males: la corrupción, la xenofobia y Aznar, porque son realmente tres elementos que sintetizan la política del Partido Popular que nos ha traído a esta crisis: la corrupción, el tratamiento de la política internacional de Aznar, del tratamiento de lo que llamaron milagro económico, que hoy estamos conociendo de qué se trataba, y se trataba de las cloacas del sistema que estaban siendo dirigidas por gente como Rodrigo Rato, que es claramente un paradigma ético del Partido Popular, que es contrario, por supuesto, a los principios y valores que creo que deben regir en una sociedad justa, y por eso, porque necesitamos cambiar el ámbito de los municipios para que se dirijan hacia la mayoría social, hacia las necesidades de la mayoría social. Desde las fuerzas de izquierdas comprometidas con esa transformación, creemos que los municipios son un primer elemento crucial para poner en marcha programas de rescates ciudadanos, para atajar en primer lugar la emergencia social, en segundo lugar atajar la corrupción, atajar también la xenofobia y sentar la base de la construcción de una sociedad donde se genere empleo, donde se respete el medio ambiente y donde se respeten en realidad todos los derechos humanos. Ese es el propósito que tenemos en las elecciones municipales, un proceso que es dentro de un ciclo electoral mucho más amplio, que terminará también en noviembre, en el que, como decimos habitualmente, no nos disputamos solo las próximas elecciones, sino precisamente las próximas generaciones. Se está construyendo un orden social y creemos que, en vez de construirlo el Partido Popular, que recupera esos tres grandes males, creemos que es hora de que lo recupere la gente, el poder de gestionar su día cotidiano y su política. Democraticemos las instituciones, también las municipales, las que tienen que ver con la administración más cercana para la gente, que son los servicios públicos, y en ese ámbito es donde vamos a dedicar toda nuestra fuerza y nuestra energía. Cualquier pregunta que nos queráis hacer. La gent de la coalició ja feia temps que intentàvem que estigués entre nosaltres, que és l'Alberto Garzón. Per tant, entendreu que jo avui us parli poc, que sigui una miqueta concret. El que passa és que també m'han dit digues alguna cosa. Bueno, doncs diré alguna cosa. Però l'important és el que ens pugui dir ell, per veure com està l'entorn, com tenim l'Izquierda Unida, com tenim l'economia d'aquest país, com està actuant el PP, com està actuant la dreta en general, entre ells els nostres enemics. Per tant, jo li donaré ràpidament la paraula, però sí que us vull dir dues coses. Mireu, com que ell el que més es defensa és economia, doncs parlem una miqueta de l'economia del nostre poble, no? Allí vam tindre una reunió, una delegació nostra, amb intervenció de l'Ajuntament de Blanes. Vam anar a discutir i a preguntar com estava el nostre poble, perquè tothom proposa, tothom diu coses, tothom farem, tothom anirem, però efectivament necessitem saber on estem econòmicament. Hem de dir que l'Ajuntament de Blanes en aquests moments no està tan malament com fa 4 anys, però no està per tirar coets. Per tant, haurem de ser molt curosos a l'hora de fer propostes i de dir què és el que fem o el que no fem. L'Ajuntament de Blanes encara està tutelat per al govern estatal i per la Generalitat. Per tant, aquests dos frenos ens posen en una situació complicada a l'hora de poder proposar i dir coses. Però, malgrat tot, jo us vull explicar 3 cosetes. Una, la primera és que avui no és casualitat que estiguem aquí. Avui no és casualitat que ocupem aquest espai, perquè dies enrere, parlant amb gent d'aquí del centre, em deien: ostres, m'agrada molt el que dieu, m'agrada molt la gent que porteu, les idees que teniu, però és que no hi ha ningú, o quasi ningú, que visquin al centre de la teva llista. Jo crec que això ho hem de combatre amb força. No es tracta d'on te viu o on te deixa de viure una persona, o una llista, o un cap de llista. Es tracta del concepte de poble que tinguem entre tots nosaltres a dintre del cap. Això és el que és important. Nosaltres defensem el centre de Blanes com defensem la Plantera o com podem defensar Cala Guidó, però tenim molt clar una cosa, i és que el centre de Blanes ha de funcionar perquè econòmicament és un dels motors que ens fa tirar cap endavant el nostre poble. Per això fem una proposta agosarada, una proposta important, que és la de tancar definitivament com a zona peatonal el carrer Ample.
I sé que això crea controvèrsia i sé que això crearà dificultats i que la gent en parla, doncs és bo, perquè estan parlant d'una idea que només l'estem llançant nosaltres. I nosaltres el que diem és totes les poblacions que realment es precien tenen una zona peatonal important en el seu poble. I per això defensem que el carrer Ample, si nosaltres guanyem el dia 24, el carrer Ample automàticament quedi tancat després d'haver discutit amb els veïns i les veïnes del nostre poble quina és la fórmula més adient per portar-la a cap. I estem abocats a un sistema que depèn quasi en exclusiva de la zona turística. I tots sabem com tenim la zona turística a Blanes, agafades amb pinces. Haurem de fer un gran esforç i haurem de fer un, desembolsament per intentar que la nostra zona turística, la zona dels Pins, torni a reviure i sigui agradable perquè els visitants ens vinguin a veure. No serà fàcil, perquè portem 8 anys de retrocés. 8 anys que vull recordar que han estat els primers 4 anys manats per Convergència. Aquells que s'omplen la boca que són els d'aquí, que són els que defensen els d'aquí. Doncs aquesta gent, durant 8 anys, juntament amb els socialistes, no han fet inversió real en la zona dels Pins. I és en la zona dels Pins on també haurem de donar una miqueta el nostre empuje perquè rehabiliti tot el que és la potència turística que té aquest poble. Sense deixar les altres zones. Nosaltres tenim un sector pesquer important que hem de seguir mimant, tractar-lo amb carinyo. Nosaltres tenim un sector serveis molt important també. Tenim una miqueta d'indústria, no massa, però en tenim, també l'hem de mimar. I tenim una miqueta d'agricultura, que aquí tenim un fantàstic passeig on el mercat ocupa aquesta gent que es dedica a l'agricultura. Per tant, no volem deixar-la de banda. Però avui per avui, torno a repetir, el gran futur de Blanes passa pel turisme i per tant és allà on tindrem que fer grans esforços. Llavors deixeu-me que digui una cosa. Aquests dies estareu veient que per Blanes es reparteix una revista que es diu Fòrum Blanes, no sé si l'heu vist. Aquesta Fòrum Blanes no ho firma ningú, teòricament no ho firma cap partit. Quan tu comences a mirar per dintre dius, carai, aquest va a la llista de Convergència, aquest també va a la llista de Convergència, l'altre també va a la llista de Convergència. Per tant, sembla que tinguin vergonya per posar el seu nom, no posen el seu nom, però és Convergència qui ens ho diu. I quina és una de les coses que ens diu? Ens diu, nosaltres traurem la zona blava. Doncs la zona blava, Convergència la va aprovar, juntament amb el Partit Socialista. Aquí tinc l'acte de l'Ajuntament d'aquell dia, com va anar, i gràcies a Convergència avui tenim la zona blava que tenim en el nostre poble. Per tant, no us deixeu enganyar en cap moment. És mentida. És mentida que ells vulguin treure la zona blava tal com la teníem en el seu moment. Per tant, aquí ens hem d'aparapetar i dir que Convergència i Unió és el que va arruïnar el nostre poble, amb en Trias a davant, amb el PP al seu costat, amb el PDB, us en recordeu, que ara es tornen a presentar, quina cosa més rara, i amb el suport també d'Esquerra Republicana. No ens oblidem, tinguem memòria amb aquest tema. I el Partit Socialista, durant aquests 4 anys, ha fet 2 anys amb el PP i 2 anys amb Convergència. No ha volgut en cap moment mirar cap a l'esquerra perquè sabia que nosaltres seríem exigents amb les propostes que ens poguessin posar sobre la taula. Bé, en tot això és una petita reflexió que he volgut fer-vos de la part econòmica i, evidentment, el que sí que us demano és que aquests dies tinguem memòria tots plegats i que el dia 24 no ens equivoquem a l'hora de posar la papereta. Estem en la llista, estem en el punt de partida per poder guanyar les eleccions. Mai, després del 79, hem estat tan a la vora de poder guanyar les eleccions a Blanes. Que no ens tornin a guanyar, guanyem nosaltres per tornar a recuperar el nostre poble. Gràcies.